a Serra Nensas. En plena matinada ha començat el foc, davall amuntegada a llança de carbó, campanes a l'església, camines i farà, mirant tots els remenses que vinguin a ajudar. Veniu, remenses, els de Cal Oliver, els de Can Parellada, els de Can Masferrer, veniu els de Can Sala, els de Cal Espasell, els de Can Cuberó, els de Cal Taller, veniu que les campanes rapiguen poc, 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 correu que la mordena que ho deixeu córrer tot. Remenses com de nena, som set de naixement, quan el nostre mas crida i recull tots corrent, i rebem obediència i submissió lleial sobre el servei. El meu ensopegat amb una pedra. Les flames l'han voltat com una capa, carnívora, homicida, despietada. En un moment d'horror, les braces vives li han revestit el cos d'una mortalla. Encara està morint. Que no hi ha prou dolor a la comarca, que la terra cap remei, ni cap humana té virtut suficient per fer miracles. Voleu a prevenir la seva mare, que vingui abans que el dur l'enveri al noi. On es troben paraules oportunes per dir a una mare que perdrà el fill? On hi ha frases per explicar la Núria que el seu Antoni és a punt de morir? Com es pot demanar que sigui forta una mare al moment de perdre el noi? On hi ha consells que són inraonables, quan bremen les trompetes de l'amor. Passions del meu entorn, on és el teu somriure tan alegre, que alegrava el dia a tothom. Aquests braços tan forts que m'admiraven, guanyant tots els concursos de les festes, tan llamblegats per quilòmetres de la llar, de l'amor que et reclama com a pressa. La mare vol tocar les mans del jove i Voldria que em diguéssiu sols la veritat, res més. Com és que de matinada en hores tan sorprenents un gran foc de flames vives a compromis per la comarca. No li donaré la filla al senyor de la Torrassa. No farà d'ella una meuca. es vol robar, i ara què farem? L'amo es vol matar. Cosa que avui has fet, bon Bartomeu, contra l'ordre del teu amo com si no res. Oposant als soldats del cavaller, violant les lleis feudals com... Sovint em preguntava quin ser
No són soldats corrents, més bé pagesos. No porten armadura, no hi sent banderes, però van tan ben armats com uns marquesos. Que algú ha vist són els remeis. Duen armes, senyor, els soldats que us acompanyen. Qui ha parlat que no devia una pagès en pala? No sabem allò de segur que ningú no va treballar. Com desgrats van els soldats, ningú no ens mana que parem i podem jugar sense dos, allò sí.